el Mackhausen col·loca la seva ajudant sobre una taula i dues persones del públic la lliguen pels extrems. Un cop tancada la caixa, la travessa amb una fulla i dues espases. I després passa això. És el clàssic efecte de la dona tallada que va popularitzar Horace Golding a principis del segle XX i que ara el mag barceloní Hausson homenatja a Magic Tribute. També fa cinc trucs clàssics d'il·lusionistes com Fu Manchu o el gran Raymond. Tots aquests artistes tenen una cosa en comú. Van actuar a Barcelona en les seves gires europees respectives i van omplir teatres com el Novetats, el Romea o l'Apolo. Tots aquests grans espectacles que omplien teatres, que feien temporada, que anaven de gira a Europa, començaven per Barcelona, no? El per què? Jo m'imagino que és una mica la mateixa imatge que encara, bueno, la mateixa imatge que té Barcelona, d'una ciutat acollidora, cosmopolita i molt internacional. Els espectadors podran reviure la seca espai brossa en números de la màgia moderna, com el de la bala atrapada amb la boca. 3! La de la ingesta de fulles d'afaitar, o l'espectacular levitació, un efecte que s'atribueix al mag alemany Kalanak. Avui en dia, aquí a casa nostra, la màgia està vivint un moment molt dolç. Vull dir, hi ha grans espectacles de l'Antonia Díaz i del Maglari i d'altres artistes que estan presentant espectacles enfocats a el que és la màgia teatral, la màgia escènica, vol dir màgia amb un gran camp d'això, que és el teatre. No? Jo crec que en aquests moments estem intentant i quasi aconseguint recuperar, no, evidentment, aquell flaire que tenien tots aquests grans espectacles d'aquella època, però sí que el públic té les opcions de veure uns grans muntatges de màgia amb molta qualitat i que, en certa manera, tot això ajuda a revaloritzar aquest art.